Vale? Els baixos. Sopranos. Contralts. El cor escènic es va crear al Conservatori de Riba-roja de Túria el 2009 i estrenarem el nostre primer espectacle en la FNAC de València al 2010. Som un grup de gent jove que cantem en moviment i el repertori que fem és actual i molt divers. Són diversos els objectius que m'espentaren a crear un cor d'aquestes característiques tan peculiars. Per una banda, volia oferir l'oportunitat a la gent jove a participar en una activitat coral pensada només per a ells, perquè a València tenim cors de xiquets, tenim orfeons formats per gent de totes les edats, però cors formats per només gent jove no hi ha quasi. Yo soy de Valencia y cuando acabé el grado medio musical, pues buscaba un poco un sitio donde poder continuar, ¿no? con la música, divirtiéndome, haciendo lo que a mí me gustaba. Y tenía una amiga que venía al cor escénic de Riba-roja y la verdad es que enseguida me apunté y vine a un ensayo y me encantó. Entonces, nada, pues aquí estoy después de un tiempo, la verdad es que pasándomelo muy bien, con gente de mi edad, gente joven y haciendo lo que a todos nos gusta, ¿no? Cantando y disfrutando de la música. D'altra banda, pensant també en el públic, volia un poc llevar aquesta idea preconcebuda que es té de música coral. La gent poc habituada a anar a concerts normalment associa la música coral a l'església, a la música clàssica. I jo vull crear una idea de cor atractiva que apropi al públic en general a la música coral. Amb aquesta proposta el que vull és ampliar les opcions que actualment tenim en el panorama coral. Per això vaig pensar en afegir posada en escena, per a que en un mateix espectacle es reuniren diverses disciplines i a poder així arribar a més públic. El que també fa diferent el cor escènic és que busquem experimentar en sonoritats. No és un cor estàtic, com estem habituats, i juguem molt a crear sensacions escèniques i també sonores. En el que juguem és en la imaginació del públic, en el que a partir d'elements molt bàsics, molt senzills, creem figures tant corporals com amb elements. I el públic s'ha d'imaginar en quin moment o en quin lloc es troba aquests personatges, sense la paraula, sense la utilització de la paraula, només amb el teatre de la imatge, que bàsicament consisteix en això, en crear imatges i crear un impacte visual sobre el públic i crear una història sempre des de la imatge. Nosaltres assagem setmanalment tots els divendres, però també aprofitem que durant l'any per fer una eixida o dos a un alberg per a passar 2 o 3 dies junts i clar, la feina que se fa musicalment i d'escena aprofitem molt perquè passem moltes hores, no? Però clar, no sols venim per a estar tot ensajant. El cor també sempre diguem que és per divertir-se, per passar-se bé fent el que fem, que és el que ens agrada, relacionant-se entre nosaltres, fent bon rotllo i passant-se molt bé, la veritat. Doncs per entrar al cor escènic cal passar satisfactòriament una prova amb la directora d'escena i amb la directora musical per garantir que tens el nivell suficient per a participar en el cor. I després ja immediatament entres a passar-ho bé.
l'anterior espectacle del cor escènic tentàvem a la sort fundant-se en unes granotes grogues i en aquest, Jaula de Gritos, el que intentem insinuar és que anem a fugir del concepte més perillós per al cant, que és el crit. Holiday seed is a happy time of year. Biddy bum, biddy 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 bum bum bum. Once for the times and new melody and rhyme. Biddy bum, biddy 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 bum bum bum. Con is an island, the flame is a room. Reflecting the lights in the sides. Come on, dance to the tune with the holiday moon. Biddy bum, biddy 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 bum. Biddy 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 bum, biddy bum, biddy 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 bum. Biddy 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 bum, biddy bum, biddy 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 bum. Holiday is here, it's a happy time of year. Biddy bum, biddy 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 bum bum bum. Once for the times that in melody and rhyme. Biddy bum, biddy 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 bum bum bum. Can is a light and the flame is so bright, reflecting the light in the sky. So dance to the tune with a holiday moon. Biddy bum, biddy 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 bum. Biddy bum, biddy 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 bum.